Bon dia, somiadors! Konnichiwa, somiadors! Konnichiwa! Avui estem a Kamakura i anem a veure Hase-dera i el segon Buda més gran. Y se formó la Hase-dera. Kamakura me lo confirmo. Ha estat bo, ha estat bo. Crec que és el segon Buda més gran perquè el primer està a Kyoto, però bueno, ja us ho explicarem quan arribem. Així que, som-hi! Abans d'entrar a un temple és important esmorzar. Al costat del Gran Buda tenim una de les 6 estàtues d'Amida Buda de Kamakura. Medeix 2,4 metres sense comptar el seu halo i està també durada. Principalment havia de ser el Buda principal d'aquest temple, del Hase, però el 1994, segons diu una llegenda, van agafar aquest Buda com per a repel·lir o per a evitar els dimonis. Llavors la gent va començar a pensar que aquest Buda servia per a deixar de costar la no fortuna i per a repel·lir els dimonis. La magnífica estàtua de Hase Kannon és una de les més grans de tot Japó. Fa 9,18 metres i està assentada al temple de Hase. Té, a part de la seva cara principal del Buda, té 11 cares més. Al davant, als costats, a la part de front i a la part del darrere. I aquestes vistes tan espectaculars són de la bahia de Kamakura, amb la seva platja. Marxem del temple i ara anem a veure El Gran Buda de Kamakura. i el segon més gran de Japó. Aquí al darrere tenim l'entrada del segon temple que visitarem avui, és el temple Tokotu-in, on està el Gran Buda Daibutsu. Aquest és el segon Gran Buda de Japó, medeix 13 metres d'alt i pesa 93 tonelades. Mirar-lo a la cara a mi m'imposa aquest paio. La Imma diu que està sereno. A mi em dóna serenitat. I a mi mirar-lo als ulls m'imposa. Me pone? Sí, nena, nene. Mira que s'ha comprat el Frankie, és un borratxo. No sabeu el que ens acaba de passar. Aquí al fons, darrere del Frankie, es veu unes nenes, unes col·legiales, que estaven fent una foto al Gran Buda i ens diu, foto, foto. I jo, ok, ok. Y la cámara dice, mina, mina. Y claro, mina para ells és todos. I ens demanaven una foto amb naltros. I jo, oh Dios! No es veuen ja. Pues ens hem fet una foto que a veure si us la deixa el Frankie per la seva cara o algo. Per aquí. Per aquí. A veure si ens deixa la foto que ens han demanat elles i després han dit, ah, vale, pues nosaltres també. Que mones, no ens ho esperàvem. Ara gravem al carrer de Kamakura a l'estació i quasi ja ens despedim del vídeo. Mira que hi ha aquí els monjes, no? Com uns practicantes de monjes, aquí darrere. Us heu fixat que ja ho he dit, però és que està curradíssim lo dels plats. Són com de cera, però són com quasi te'ls presenten. Aquests. Els gyozos estan iguals
Sí, no sí, aquí, sí. no aquí el van menjar, però igual. Són impressionants. No vull marxar de Japó, Imma, no vull. Ja marxem de Kamakura i estem al tren en direcció a Yokohama. Ens arrisquem perquè a l'avinguda hem hagut de fer 3 transbords i ara, en principi, cal. A veure què surt d'aquí. Si us ha agradat el vídeo, doneu-li a like, compartiu-lo, I subscriviu-vos. si encara no ho esteu. I nosaltres ens despedim. Així que, sayonara, somos al pròxim vídeo, Yokohama.